Bona nit i benvinguts a la Quas Televisió. Ací sempre fem un informatiu diferent. Avui tenim unes paraules del papa per a fer-nos reflexionar. El món està sent devastat per un grapat de tirans, però es manté unit gràcies a una multitud de gent solidària. Els senyors de la guerra fingeixen no saber que només cal un moment per destruir, però tota una vida no és suficient per reconstruir. Gasten milers de milions de dòlars a matar, mentre que els recursos necessaris per a la curació, l'educació i la restauració no apareixen. Ai d'aquells que manipulen la religió i el nom mateix de Déu per al seu propi benefici militar, econòmic o polític. Trump està mirant com posar-li sancions o aranzels a Espanya pel seu conflicte amb el president del govern que ha acabat la seva visita a la Xina. Està disponible el document de l'Agència Tributària per les ajudes de la Dana. I ara els esports. El Real Madrid ha caigut contra el Bayern amb un partit trepidant amb un munt de gols i no passa a quarts. Messi compra el Cornellà. Demà divendres, igual que avui, podeu llevar els cotxes tranquil·lament. Bona nit! Esta nit en Alaquàs estarà de guàrdia a la farmàcia del carrer Trinquet 6. Ara vos disem amb vaina. I ara una nova estrena d'acció de Mollons Films. Després de l'èxit d'ahir del programa Alaquàs en rosa. Bona nit. Demà tornem.